A dormir, gatets! Un gatet vermell ha entrat a la casa i se'n va a descansar a la seva habitació. Mentrestant, un gatet verd s'apropa tranquil·lament. El gatet verd també està cansat i se'n va de seguida a la seva habitació. Mentrestant, un gatet groc s'apropa tímidament a la casa. Vinga, puja a l'habitació a dormir. Però, ves per on? Un gatet marró espera també a la porta de la casa. I ara és el blau cel el que vol entrar a la casa. I al darrere el segueix encara un sisè gatet. De quin color? Negre! Ep, un moment! Què se n'ha fet d'aquest gatet? Mentrestant, un gatet rosa s'hi instal·la còmodament. Saps on és la seva habitació? I el gatet blau? Pots veure la seva habitació? De segur que sí! La casa es va omplint de gatets i de coloraines. Mira, el gatet taronja ha trobat la seva habitació molt ràpidament. Serà el gatet violeta igual de ràpid? Sí, i tant! Ja és al llit. I aquest? Molt bé! El lila ja hi és. Ara només falta per entrar a la casa el gatet verd fluix. Quina casa més alegre, plena de gatets de colors. És hora d'anar a dormir. Bona nit, gatets. Bona nit, petits.